Va, en aquest primer vídeo que farem serà, Mònica, perquè sapiguem sentar-nos a la moto. És el mateix. Pensem que tot el que explicarem és el mateix. Aquesta que és més petita que aquesta que és més gorda ja menja més. Però no hi ha cap diferència, d'acord? Anem a parlar de la posició. Posició de sentar-se a la moto. No ens sentem de qualsevol manera. La moto se senta d'una manera especial, d'una manera lògica. Simplement jo caic a la meva vertical. No condueixo així, ni condueixo així. Realment, a la posició dels peus. És la primera amortiguació que tinc. Després tindré els genolls, després seré jo. Però en carretera és molt poc important. Aquí el realment important és com m'agafo. El tronc i el meu cap van rectes. I el reste, les meves extremitats, són les que m'amortiguen i, diguem-ne, em separen de la moto. Jo no formo part de la moto, no rebo totes les vibracions de la moto, no calco la carretera. Per això la moto ja està pensada, té les seves amortiguacions, ja està. Jo estic aïllat. Qui m'aïlla de la moto? Qui em fa que un trajecte sigui còmode i plàcid? La meva posició de braços. Els braços han d'estar relaxats, amb cert angle. No parlo d'angles perquè algú m'ha operat i els angles no són iguals, però està clar que jo no condueixo així. Conduir així vol dir que jo formo part de la moto, rebré tot el mateix que ara està rebent, doncs aquest manillar també ho rebo jo, i no és aquesta la posició. La posició és relaxat, amb cert angle, d'acord? Bàsic, la posició de les mans. Les mans s'agafen els punys amb 3 o 2 dits, i ara 2 dits a les manetes. Hi ha gent que en té un. Però és igual, això. Sempre, Mònica, 2 dits a les manetes. No es condueix així. Es condueix així. Tant amb una mà com amb l'altra. Per què l'embrague és així? Perquè pot ser que un dia no tinguis temps de fer això. Què vol dir? Vol dir que quan jo decideixo treure aquesta marxa, tinc que estendre els dits, tinc que agafar la maneta i tinc que apretar-la. Penseu que en totes les motos, el desembrague es produeix amb un 20 o un 30% de la maneta. És a dir, ara la moto està desembragada ja. No la necessito fins aquí. La moto està desembragada, ara està embragada. Per tant, això és molt fàcil i és molt ràpid. Per tant, aquí, a la mà dreta és una miqueta diferent. La posició és la mateixa, però el motiu és diferent. Sí que és veritat que també m'estalvio fer perdre aquest temps, però ben bé el motiu important no és aquest. Quan jo vull fer anar aquesta maneta, que és el freno de davant, és evident que vull frenar. I si vull frenar, és evident que el primer que tinc que fer és treure gas. Si la meva mà està agafada del tot, primer tinc que fer un moviment d'extensió dels dits que fa que la meva mà vagi enrere, és a dir, doni gas quan realment el que jo vull és fer el contrari. I si el que fa la meva mà és anar cap a baix per treure gas, dificulta l'extens dels dits. Per tant, els dits sempre van aquí. Insisteixo, hi ha gent que ho fa amb un dit, hi ha gent que fa dos. Acostumeu-se, Gerard i Mònica, que sempre les dues mans ben posades no es condueix així, es condueix així, d'acord? Vinga, ja tenim la posició agafada.